A Vinaròs, els salons Palladium, durant la jornada i el diumenge, van acollir Vinaròs Nupcial, una mena de fira de núvies on no hi va faltar cap detall de cara al síquero. Des de la vestimenta més adient, fins als viatges, fotografies, mobles, així com les corresponents tartes ben dolcetes per compartir un gran dia. També hi van tindre les corresponents desfilades d'atractius pentinats per marcar encara més la boda de cadascú. Els preparatius ja eren ben evidents i la gent així ho va agafar a ir a Vinaròs Nupcial.